No ho diguis, això. La realitat és massa dura per ella. No trobes que seria molt cruel si li expliquéssim tenint en compte el seu estat? És per això que, abans que sigui massa tard, hauríem d'aconseguir derrotar el maleït drac blau sigui com sigui. Recorda que la conquesta del destí és això, és aconseguir canviar el curs d'aquest futur tan detestable que coneixem. Comencem, doncs. Vull repassar un altre cop i una per una totes les accions que hem de dur a terme. Sí. Des del moment que els éssers superiors van començar a actuar fins ara, les profecies de la dama Prímula sempre s'han acomplert. I els 3 intents que hem fet per canviar el futur sempre han sigut un fracàs rotund. Doctor, vostè què creu que hauria passat si no haguéssim creat el nostre exèrcit? Segurament ni nosaltres ni l'exèrcit existiríem. El futur sempre és un arbre amb moltes branques. Segons com es moguin les peces, pot ser que s'avanci cap a una branca o cap a una altra. Però el gran tronc de l'arbre, el curs dels esdeveniments que marca el destí del món, no és una cosa que es pugui canviar així com així. Aquest riu que anomenem futur anirà fluint més i més ràpid cap al seu punt final. Però nosaltres no ens rendirem mai i continuarem provant d'impedir-ho. Encara que hagi sigut un fracàs, crec que l'experiència d'aquesta batalla ens era necessària per assolir el nostre objectiu. Així doncs, pensem en tot el que hagi de passar a partir d'ara. Segons ha quedat clar amb l'últim oracle de la sacerdotessa, aquest és el nostre futur. Entesos. Contrastant les dades que hem obtingut de les zones mentals de la Prímula i les paraules de la profecia i fent les anàlisis corresponents, hem pogut obtenir una imatge més concreta de com serà el futur. Gràcies a això hem aconseguit fer front amb èxit a les noves armes d'en Loki i els poderosos Sleipnir. I compartint les visions de la dama Prímula, amb tots i cadascun dels nostres soldats, hem aconseguit fer girar el combat a favor nostre. Tot i això encara no ha sigut suficient per Million. Però aquest cop serà diferent. Explorarem i seleccionarem un lloc on sigui molt més probable conquerir el destí i canviar el futur. I per augmentar encara més les probabilitats d'èxit, la cerimònia que s'ha dut a terme ens ha servit per determinar que el nostre pròxim punt de canvi de destí és aquest que veus. Coordenada 018 de l'any estel·lar 210. I aquest lloc, les Terres Prohibides, en el moment indicat del dia indicat anirem cap allà. Ara comenceu a planejar l'estratègia. La pròxima vegada no podem tornar a fallar, Vermilion. Perquè probablement es tractarà de l'última batalla que farem. Senyor. Qui hi ha aquí? Què vols dir? Que hi havia algú que ens espiava? No, devien ser imaginacions meves. Molt interessant, aquesta informació. Tu creus que s'ho han passat? Sí, n'estic del tot segur. Em sembla que ha valgut força la pena explicar-ho tot des del principi avui. Amb això el món es tornarà a posar en marxa. Hauria de voler matar la dama Prímula, jo! Segur que era el que volies, Cloquer? Sí, fins i tot això se m'ha avançat a dir-ho. No em referia pas a això, ara. El que volia dir és si de veritat era tan necessari travessar totes aquestes muntanyes a peu per venir aquí. Perdona. Tranquil·la. Però és això que vull. M'agradaria veure amb els meus propis ulls tants llocs com em sigui possible. Vols fer el teu viatge iniciàtic, eh? No, no res. Però què et molesta? No, de cap manera.
Em sembla que no ens han vist. Què creieu? Per què ens amaguem si es pot saber? Mira que ets burro, és obvi, no? Abans ha resultat que hem interferit en els seus plans. Com a mínim no crec que ens considerin els seus amics. Mentre no ens els trobem cara a cara no hi hauria d'haver cap problema. Però hauríem de procurar no lluitar si no és necessari. Sí, tens raó. Maru, Buque, ara farem servir el mode invisible del tigre sabre. Maru, d'acord! Hipònic de la transformació! Què, nois? Ja esteu tots a punt? Sí, som-hi. Va, cap a Smell! Som-hi, doncs. Agafeu-vos fort. Calcetes, calcetes, Maru, calcetes blanques! Què? Comencem, nois? Però ja n'està segur d'això? De què? Som molts i vostè és un. I això de permetre l'ús real del Brionac, també. Aquest simulacre és massa perillós. Què creus que és més perillós? Tot el poder del Brionac o jo sol? Tot plegat és força senzill. Si em derroteu, heu guanyat. Si us elimino a tots, guanyo jo. Sense pietat. Si no podeu amb una persona de carn i ossos com jo, un ombra no la podreu derrotar ni en somnis. Preparats? Sí! N'està segur, senyor? Calla! Es tracta del Gran Furioso. Encara que ataquem tots alhora, no tinc clar que guanyem. Si no toca l'ataco massa fluix, ja he begut oli. És la meva oportunitat. Ara, soldats! Derrotarem el cavaller Furioso, d'acord? I veuran el nostre valor! Comencem.